Targeta sanitària individual, TSI. La TSI és la clau per accedir als centres i als serveis. Als medicaments i a altres prestacions. La TSI és gratuïta. La demanes al centre d'atenció primària, CAP. La reps a casa. L'has de presentar quan te la demanin. Si la perds, si te la roben, si està deteriorada, si la banda magnètica no funciona, demanen un duplicat al CAP. El duplicat costa 10 euros. Passos per aconseguir el duplicat. 1. Demanar-lo al CAP. 2. Pagar la taxa de 10 euros al banc. Posteriorment, rebràs el duplicat de la TSI a casa. Mentrestant, al CAP t'hauran donat un document provisional per accedir als CAP, als hospitals, a les farmàcies. La TSI és gratuïta. Per als duplicats, cal pagar una taxa de 10 euros. #061 CatSalut respon. Cost de la trucada, segons operadora. #Una salut millor. Departament de Salut, Generalitat de Catalunya.